presentar-vos els companys de taula que tenim avui, la doctora Cristina Díaz Heredia, del Servei d'Hematologia Pediàtrica de l'Hospital Universitari de Vall d'Hebron, la Laura Moreno, de la Fundació Anèmia Fanconi, afectada d'anèmia Fanconi, que ens explicarà una miqueta la seva perspectiva de la pel·lícula amb el seu propi cas, el doctor Màrius Morlans, vicepresident del Comitè de Bioètica de Catalunya, i hem tingut la sort que també se'ns ha afegit la Yolanda Fernández de l'associació AIRE de trasplantants, trasplantada recentment. Sí, fa un any i 3 mesos. Un any i 3 mesos dels 2 pulmons. Bé, doncs jo crec que podríem començar, doctora Heredias. Sí? Sí, Laura. Bueno, bona tarda a tothom. En primer lloc, crec que tots ens haurem quedat molt impressionats per aquesta pel·lícula. És una pel·lícula que posa en tema moltes qüestions que són molt importants i clarament debatudes i que ens posen una mica en guàrdia no només els clínics, els pacients, els representants de bioètica, sinó a tota la societat, no? Des del punt de vista clínic, potser voldria dir, en primer lloc, que sí és cert que per algunes malalties i en algunes situacions el millor donant és un germà que sigui HLA compatible, no? Si en el cas de que el tractament d'una malaltia sigui el trasplantament, i això s'ha posat de manifest en la pel·lícula. És cert també que en el cas de que sigui possible aconseguir una curació amb un donant adult que tingui possibilitat de donar voluntàriament i que sigui completament conscient de lo que fa, sempre s'intentarà aconseguir aquesta donació en comptes de la donació d'un menor. Això també crec que és molt important remarcar-ho. Per una altra banda, la pel·lícula posa clarament de manifest que moltes vegades, fins al final quasi, no, d'aquesta pel·lícula, els menors no tenen aquesta capacitat de decisió i són els pares els que empenyen a un menor a això. I és de la nostra responsabilitat també assegurar-nos que aquest menor, en la mida de lo possible, vol fer aquestes donacions. Des del punt de vista legal, també no és exactament la llei als Estats Units com és la llei al nostre país, i nosaltres, en principi, una cosa seria la donació de teixits i l'altra cosa la donació d'òrgans. Una cosa és donar un teixit, com seria la medul·la òssia, que es diu aquí, o donar sang, o donar limfòcits, i això que es regenera, i sí que és veritat que és una lesió també per al pacient, perquè hi ha agulles i això, però això es regenera. Diferent és donar un òrgan, que un òrgan, tot i que es pot viure, per exemple, amb un ronyó, però és perdre un òrgan, i crec que això ja estem en una altra situació completament diferent. Per una altra banda, la pel·lícula també posa de manifest el fet de tenir un fill per utilitzar-lo com a donant, i això també és una qüestió a debatre èticament. I també la posa de manifest la pel·lícula. En principi, sempre la decisió de tenir un fill ha de ser perquè un vol tenir un fill. Es posa en d'allò si ha de ser per curar el fill afecte. I finalment, per mi, un altre tema molt, molt, molt important és que arriba un moment que, desafortunadament, a vegades, encara que vulguem tots, no podem arribar a la curació d'una malaltia. I també s'ha de saber quan és el punt i quan potser estàs fent a vegades més mal que no un bé, i saber quin és el límit. Per curar la malaltia crec que aquests 3 punts, no? El tenir un fill com a donant, la donació d'un menor i quan és el punt que ja no pots curar un pacient sinó que l'has de cuidar, també és una cosa a debatre. Aquests serien els meus 3 punts principals. Doncs moltes gràcies. Ara, si
Potser, Laura, ens pots explicar el paral·lelisme potser amb la teva experiència? Sí? Jo vaig ser trasplantada de mèdula i el meu germà va venir al món igual que l'Anni. El meu germà és el meu donant, 100% compatible, i és cert que arrel d'aquest punt sents moltíssimes coses, perquè des de fora es pot veure una visió de dir que és un nen que només ha nascut per això, i inclús hi ha dos termes que, per exemple, surten aquí a la pel·lícula, que és nen donant o, que també n'he sentit a parlar, nen proveta. És una manera molt freda de veure, crec, aquest tipus de situacions, perquè el fet de que hagi nascut aquest nen sí és cert que ve per també un objectiu, però l'objectiu principal també és la seva vida, no només està per curar o donar en aquesta persona, sinó que també està per viure la seva vida i perquè pugui prendre les seves decisions també en relació en aquest tema. I si tu parles, per exemple, jo parlo amb el meu germà, ell està content de l'acte que es va fer, encara que fos molt petit, perquè era molt petit, tenia un anyet, però ell està content i en cap moment, per exemple, ho ha vist de manera que se l'hagi com obligat o que no hagi fet una cosa que ell vol, perquè al cap i a la fi aquí intervenen moltíssims factors. Llavors, en aquesta sèrie de decisions sempre s'ha de mirar cap a fora sense jutjar, perquè és molt fàcil caure en una visió freda d'una situació que realment interfereixen moltíssims sentiments i moltíssimes qüestions i persones que en realitat cadascú té la seva visió de la vida i de la importància que li dona i del que necessita i del que vol. Llavors, per això també és molt complicat poder fer entendre aquestes situacions, perquè al cap i a la fi és una cosa que és totalment subjectiva. I un altre punt que agafaré de part teva, que és el tema de la decisió de la protagonista de la pel·lícula, que no vol viure més. És una decisió que és complicada, perquè no només t'influeix a tu, sinó que també té una repercussió cap a tots els altres que estan al teu voltant i estan patint la teva malaltia. I trobo que és cert que s'ha de saber un punt on parar i és complicat també fer entendre als altres la teva necessitat de parar aquest procés o inclús de viure'l. M'agafo a l'escena en què la protagonista, la Kate, diu que vol anar a la platja i és aquesta necessitat que té de viure experiència per poder estar contenta, per poder estar tranquil·la amb la decisió que ha pres de posar fi al seu tractament i a la seva vida. És una decisió que és complicada, però que trobo que en certs moments és necessari. I me'n poso ja com a persona que pateix una malaltia, crec que nosaltres estem potser en contacte amb la mort més que la resta de persones, que podem viure com si fóssim immortals i nosaltres som conscients cada dia de que no, i vivim amb la incertesa de què és el que pot passar el demà i què és el que podem fer. Si tenim una perspectiva de que això s'acabarà ja, o que potser tindrem unes experiències que siguin només d'hospitals i que no puguem viure, aquí és on nosaltres podem prioritzar de dir què és el que m'interessa ara mateix. Si jo ara tinc una operació que no sé què és el que passarà després i que potser hauré d'estar molt de temps hospitalitzada, potser prefereixo fer-ho més tard, viure-ho o no fer-ho. I també és lícit, tot i que moralment i èticament pot portar uns quants problemes a nivell social a que tot això es pugui entendre.
I en principi aquí estaria la meva part. Moltes gràcies, Laura. Jo ara et diria, potser donem pas a la Yolanda, que és una experiència diferent, però el tema d'haver tingut el repte de decidir em trasplanto o no em trasplanto, jo crec que també ens pot fer un altre tipus de reflexió que pot complementar l'experiència de la Laura. Bueno, gràcies a tots i a les malalties per poder-me convidar, que no m'ho esperava, va ser sorpresa ahir, i encantada d'haver estat aquí amb vosaltres. Llavors, el que explica la Laura és l'evidència diferent que vaig tenir jo. La pel·lícula sí que m'enfoca tant la germana petita com ella. Clar, jo des del punt de vista, jo que som més gran, que m'han trasplantat fa un any i mig, quasi un any i mig, és diferent, no? Perquè aleshores tu et veus en una altra situació. Jo, en canvi, la pel·lícula ho veig molt clar, que la protagonista ha patit molt, tota la vida ha patit, llavors arriba un punt que suposo que va estar cansada de la vida. Llavors la germana al final també està cansada d'haver fet tant per ella, no? Llavors veig que la protagonista ho fa més de cara a un sentiment més solidari i humilitat de cara a la família i a la seva germana. Per no deixar patir els altres, ella prefereix més morir perquè ja està cansada de lluitar i de viure en aquelles condicions. Llavors la germana la vol ajudar, però arriba un punt que té que tindre decisió, sabent que amb un menor ha de ser més la tutoria dels pares. Però diguéssim, això és una situació que és més en aquesta situació. Però en canvi, clar, jo quan ho comparo amb la meva situació és molt diferent perquè suposo que jo he tingut la malaltia minoritària, però jo sempre m'he trobat bé. Sempre he fet una vida normal fins fa 11 anys. Llavors fa 11 anys començo a empitjorar i llavors veig que no començo a fer una vida normal. I una cosa que tinguessis 80 anys, no? Que dius, bueno, pel que em queda és igual, anem patint. Però quan ets jove i veus que tens tota la vida per endavant i no has lluitat tota la vida, ha sigut uns moments de la vida. Llavors fa uns anys sí que començava a patir i al veure amb ella tota l'estona amb l'oxigen doncs em sentia molt identificada, perquè llavors fa 4 anys enrere va fer la meva malaltia minoritària, que era l'EPI, amb pneumonitis per hipersensibilitat als coloms, van fer fibrosi als alveols i quan vaig arribar els metges em van dir és que arribes tan tard que no hi ha res a fer. Diu, l'única solució és que t'hem de transplantar, queden 2 anys de vida i això és el que hi ha. Per mi va ser el pitjor de la meva vida, el poder acceptar aquest repte, aquesta situació i com ho enfoques a la família. Perquè en la pel·lícula també em fa pensar com jo havia viscut amb la família i sí que és un aquí, però jo no volia, o sigui, jo vivia amb el meu pare, visc amb el meu pare i té 80 anys i jo no volia que ell patís. I ho vaig fer per ell. A vegades et surt una força interior que perquè la família o el pare no pateixi jo no hi vaig dir res. Durant un any i mig abans de transplantar-me jo portava la màquina d'oxigen caminant cada dia per entrar fort a l'operació, al transplant, i la màquina d'oxigen continua a casa. Veies que al principi feies 10 quilòmetres, al cap dels meus anaves fent menys quilòmetres, cansaves més, i jo veia que arribava el moment de que arribava el meu donant o jo moria. Quan arribava a casa feia com si res, perquè el pare és l'únic que m'importava. Dir, si jo me'n vaig, almenys el meu pare aquell any i mig no ha tingut que patir. Llavors vaig agafar i vaig tenir aquesta actitud. Quan sortia de casa era la meva realitat dura, molt dura de pensar que a poc anar arribant el moment i que un moment o altre arribaria el meu dia. O arriba el meu donant o arriba la mort. Llavors, com va ser un any i mig a preparar-me, era el temps per pensar i fer-me forta davant d'aquella situació. I el pare no va saber res i jo vaig escollir, perquè els meus germans deien li hem de dir, perquè això és que ho has de dir. Dic no, perquè penso en ell, jo el coneixo molt, porto 6 anys visquent amb ell i això és un cop molt fort per un pare amb 80 anys. I veure patir la filla no és com llei de vida, no? I llavors vaig fer aquesta actitud i em va ajudar a estar forta i ho vaig fer per ell, no per mi. Perquè dic, si em moro, mira, almenys així l'home està com tranquil·la, aquest any i mig no ha patit. Llavors vaig demanar als meus germans que em fessin la meva il·lusió, que era que el cridessin el mateix dia quan em posés el segon pulmó, primer trasplantant-ho i després l'altre. Perquè jo no volia que el meu pare estigués allà de cop, patint 12 hores, amb l'angoixa tots a fora, perquè més o menys ja saps com funciona. Llavors vas decidir millor que no. Llavors per això, amb la pel·lícula em sento identificada quan la família perd els papers, tothom alterat, tothom així, jo això no ho he viscut. Perquè
ho he dut jo mateixa i jo m'he portat la motxilla. Sí que la família fora el meu pare ho sabien, però tothom ho sabia que jo anava a trasplantar, que en cada poc de vida el meu pare no sabia res. Llavors tots fèiem una pinya, menys ell, que era la part que jo volia que fos feliç. Després, quan arriba aquell moment, sí que em van respectar que fes el segon pulmó, l'anessin a buscar, el van anar a buscar. Per ell va ser el pitjor dia de la seva vida i ell, el primer moment i el xoc va ser que se muere mi hija en el quirófano, que s'està morint. Clar, amb una ment gran pensa en aquell moment que es morirà, que s'està morint. Llavors el van portar, va anar tot molt bé i el primer que em va dir a l'arribar a la UCI em va dir: et dono gràcies perquè amb aquell any i mig no m'has fet patir i m'has fet la persona més forta i amb més il·lusió de viure gràcies a tu haver-ho portat d'aquesta manera. I llavors, en resum, em veig molt reflectada amb la pel·lícula a l'entorn familiar, que és molt important davant de qualsevol malaltia que portem, del moment o de la mort o d'un quiròfan, entre una operació entre la vida i la mort, ser tots forts i tots units, perquè és superimportant. No pots dur a terme aquesta situació sola, ni parlar amb tots els que t'estimen. Per això la pel·lícula és un exemple de vida, o un exemple també entre la Laura, que ja ens coneixem, i tots els que tenim malalties minutes o passem per casos entre la vida o la mort. Gràcies. Molt bé, gràcies, Yolanda. Jo crec que ara aquí aquesta pel·lícula més aviat és un màster en temes d'ètics, no? Perquè ho toquem tot, la família, la gestió, la decisió dels pares, el conflicte que tenen per tindre la decisió de tindre un nen proeta, la germana com té d'afrontar-se a donar o no donar l'òrgan, que en realitat és l'altra germana la que vol protegir-la. Com això amb temes ètics ens podeu explicar, doctor Morlans, una miqueta, fer una reflexió de què hem vist amb aquesta pel·lícula? En primer lloc, bona nit a tothom. En primer lloc, agrair-vos que m'hàgiu convidat. En segon lloc, felicitar-vos per l'encert en triar la pel·lícula i per fer un cinefòrum. Jo sóc de la generació universitària que ens vam formar als anys 60 amb el cinefòrum, soc de la Caputxinada, vam adquirir consciència cultural i cívica als cinefòrums, i aquesta pel·lícula, d'entrada, em costa parlar, o sigui, m'ha commogut. Per tant, agrairia jo, si tingués que parlar, deixar passar una estona, concentrar-me, escriure i explicar. No voldria, amb les meves paraules, trencar el bon feeling que la pel·lícula ha portat. La pel·lícula és de John Cassavetes. John Cassavetes, per la meva generació, és un director independent de Nova York que ha fet sempre el que ha volgut. Ha fet un cine protesta, un cine d'autor, i es nota amb aquesta pel·lícula. No és de l'escola de Hollywood, encara que està molt ben feta, amb uns actors molt bons. La pel·lícula el guió és molt intel·ligent, perquè planteja el problema amb el que caiem tots de l'Anna, i això ens atrapa, però jo crec que aquest no és el dilema principal. Aquest és un dilema. Ha nascut com a nadó donant i s'enfrenta al que després veiem al llarg, que ha estat una excusa de la germana. Aquesta pel·lícula el que planteja és el final de vida, de les malalties amb mal pronòstic, aquelles que ha arribat un moment. La Kate és una lluitadora, des dels 3 anys fins als 15, tota la vida lluitant. Està preparada, hi ha molts indicadors a la pel·lícula que ella ha anat construint un llegat per deixar, ha anat enfortint els seus germans, ella ha viscut plenament, però veiem les dues actituds. La mare no està preparada i és comprensible. Si a costa que se'ns en vagi un ser estimat més gran o de la teva edat, imagineu un fill que és l'únic boc que creiem alguns que són pares que deixem en aquesta vida. Quan ens n'anem, que se'n vagi, és terrible, per tant ho entenc. Però fixeu-vos bé l'actitud del pare, més tranquil, més relaxat. Per tant, per poder ajudar algú a final de vida, s'ha d'assumir això. S'ha d'assumir que estem al final i canviar d'actitud, passar dels tractaments agressius a el que li ofereixen, a cuidar-la. Quan fas aquest canvi, tot és possible. Si no fas aquest canvi és molt difícil la comunicació, ho hem vist. Per tant, acceptar que estem al final, comunicar, parlar clar, que es puguin acomiadar. Si no fas aquest pas
no et pots queixar ni et pots acomiadar, allò que se'n diu la conspiració del silenci, callar, negar-li a la persona, que és molt cruel per mi, parlar clarament que s'està acabant, i això li permet queixar-se i acomiadar-se. I després també, i és molt interessant perquè la pel·lícula ho recull molt bé, jo ho he viscut, en algunes ocasions en primera persona, a primera línia, en altres m'han explicat, ajudar a viure en presència de la mort, fer alguna cosa que li faci il·lusió, el viatge a la platja. Això jo ho he viscut. La noia jove, amb càncer metastàsic de mama, amb 7 anys lluitant, i que no ha pogut anar de les vacances a Menorca, i que un dia truca a uns amics, diu vinc, i es planta. I a les 24 hores ha de tornar a la ciutat de on venia perquè s'està ofegant. I una setmana o 2 després reia amb les amigues explicant la malifeta, i l'endemà moria. És a dir, ajudar a fer coses que fan il·lusió, ni que siguin transgressores, és una altra actitud que a la pel·lícula queda molt ben reflectida, i és el pare. I fixeu-vos bé la violència, em divorciaré perquè ho té clar el pare. És una pel·lícula molt potent en aquest sentit, que ens ajuda a reflexionar sobre l'actitud que tenim difícil, molt difícil, quan arribem al final d'una malaltia llarga. A mi és el que m'ha impressionat més de la pel·lícula, i en aquest sentit la triaria bastant com a modèlica. N'he vist bastantes, però potser cap tan ben presentat això. I en canvi el guió té la intel·ligència aquesta de distreure'ns de l'esquer de la trampa, però per mi l'essencial, la lliçó que jo he pres, és el ben captat que està aquesta situació difícil. I aquí jo ara podríem estar enraonant, però per mi ha sigut una lliçó, una pel·lícula que agraeixo perquè no la coneixia, i us estaré molt agraït, i la recomanaré, perquè jo sóc dels que dic que es pot parlar. Mai ho sé dir allò que lo sèrio és divertit, que es pot parlar de coses sèries sense avorrir-nos, no? Mai ho he sabut dir, i sempre recomano que en les formacions en ètica i en bioètica això, hi hagi una pel·lícula, i us felicito. I jo penso que ja he dit prou, i és una hora que em sembla que tots ja tenim ganes de... Moltes gràcies. No sé si ens permeteu, hi ha temps per fer un parell de preguntes, algú té alguna pregunta, algun dubte, o alguna reflexió també per compartir? Hola, moltes gràcies pel fòrum i per la pel·lícula, que ha estat veritablement molt, molt, molt interessant. Jo mentre anava passant la pel·lícula... Em sentiu o no? Jo mentre anava passant la pel·lícula tenia un pensament que em rondava, que és com l'haguessin enfocat si les dues noies són majors d'edat. Com facilitava el fet que poguessin ser majors d'edat i quin problema ens genera el fet que siguin menors. I em sembla que aquí també hi ha una reflexió que hem de portar cap a l'atenció al menor, l'atenció al menor d'edat, quan tenen la maduresa que tenen aquestes dos, de poder fer tot el que han fet. Contesto ràpidament. El que sigui menor d'edat no vol dir que no hagi de sentir. És a dir, aquí a Espanya, als Estats Units no sé com és, aquí a Espanya s'ha de comptar amb l'assentiment de la menor. Qui firma el consentiment són els pares, però no poden forçar a fer alguna cosa que el menor no vulgui. El que passa que aquí, fixeu-vos bé, que l'Ein ho ha fet perquè li ha demanat la Kate que volia morir. O sigui, és una situació falsa, no real. Ella vol ajudar-la i ho faria. Però si fos real, que no volgués, no podrien els pares obligar-la. Amb aquesta edat, que la jutge queda... També vull dir que si algun dia tinc que presentar-me a la justícia, voldria una jutge com aquesta senyora. Vull dir, en un moment en què la justícia al nostre país no passa pels millors moments, doncs realment voldria una jutge comprensiva com aquesta, no? I la jutge sempre crec que queda clar, i a més li dono la raó, que té una persona madura que sap el que es fa. Per tant, en aquest sentit, jo penso que no hi hauria cap problema, respectaria la voluntat, ni que els pares, vull dir, els metges parlarien amb ella i veurien que no, i li respectarien la voluntat, no en tinc cap dubte, aquí. No la podríem forçar. Sí, jo també vull comentar això, que una cosa molt important és tenir molt en compte la voluntat de qui fa la donació, encara que tingui l'edat que tingui, encara que sigui un nen molt petit, i li has d'explicar exactament amb el seu llenguatge que pugui entendre exactament què és el que farà i què és el que li passarà i per què ho fa. I has de sentir i has d'escoltar la seva opinió, i això té molt valor. També el que s'està fent ara és que
i una cosa és la família i l'altra cosa són els metges. El que intentem sempre és que a l'equip que tracta el pacient, i això és en els darrers anys, no és l'equip que valora el donant, perquè això també pot haver no? Si tu tens un pacient que saps que el pots curar, doncs una mica pots crear una certa pressió sobre aquell donant per donar. I per tant és molt important que una persona aliena valori aquest donant. També s'aconsella que hi hagi un psicòleg acompanyant, que seria el paper aquest que diu qui, a la Kate la defensa la seva família, la defensa els seus metges, però qui defensa l'Anne? Qui defensa el donat? Doncs té que haver unes persones que siguin alienes, que poden ser els metges de la valoració, que poden ser un equip, un psicòleg o així, que escolti aquesta persona en realitat què vol. Sí que és cert que la majoria per exemple, germans, menors, s'estimen, generalment és molt rar que no vulgui un menor donar. I això també té uns efectes molt positius en la família, perquè cohesiona les famílies, però és molt important explicar-ho molt bé i sentir quina és l'opinió. I si verdaderament no volen donar, doncs això és el més important de tot i és el més respectable. Els pares tenen la tutoria, però els menors, encara que siguin menors, han d'afirmar que ho volen fer. I que hi ha estudis des d'Europa, ja fa 10 anys, es va fer un estudi a través de la Federació Europea de Malalties Minoritàries, que és Eurordis, i es va analitzar en temes de càncer infantil, què decidien, si preferien el tema d'un medicament molt potent i allargar la vida durant 6 mesos, o bé realment donar-li qualitat de vida a aquell nadó i evitar el patiment de tot aquell tractament. I el resultat va ser que les famílies el que volien era realment qualitat de vida i evitar tots aquells processos mèdics que únicament allargaven a curt termini una angoixa tant per l'afectat com per al seu entorn familiar, que era el que la Kate volia evitar. Moltíssimes gràcies. Molt bé, jo crec que sí, que ara ja sí que tenim d'anar acabant. Moltíssimes gràcies als companys de taula, moltíssimes gràcies a tots els assistents. Esperem que realment aquest cinefòrum us hagi una miqueta sacsejat i fer aflorir tots aquells punts ètics, dilemes ètics que ens trobem sovint amb moltes malalties minoritàries